Vallirana, província de Barcelona, comarca Baix Llobregat, població 14.877 habitants. Destacat: entre la Serra de l'Ordal i el massís del Garraf, la vila de Vallirana és rica en coves i avencs com la Cova Bonica, Sotapenya o la Fou de Muntaner, totes elles habitades a l'època neolítica. L'antic molí de Can Batlle, convertit ara en museu, és l'element històric més singular i un espai de referència per conèixer els secrets dels molins fariners. Amb visites guiades i adaptades per a grups escolars. La diversitat dels seus boscos i paratges, amb flora i fauna autòctones, fan d'aquest municipi un destí ideal per fer excursions a peu i en bicicleta. Festa Major de Sant Mateu, el 21 de setembre.